això ja és nou. És o no és? Benvingudes a l'Espai Avinyó Llengua i Cultura. Avui la presentació de la conferència Candel, el català i les llengües d'Europa. Abans que res, voldria agrair la presència de tothom, gent d'entitats, gent de fundacions, com per exemple la Fundació Pablo Candel, gent d'Òmnium Cultural, la Plataforma per la Llengua de l'Escola Virolai, treballadors i alumnes del CNL de Barcelona, ciutadans anònims, etc. Avui i demà celebrem diverses coses. En primer lloc, el Dia Europeu de les Llengües. De fet, és demà el Dia Europeu de les Llengües, però nosaltres, per raons tècniques i d'agenda, ho celebrem avui. L'any Candel, concretament amb el 50è aniversari del llibre Els altres catalans, Paco Candel, i també recordar que l'any vinent, el 2015, Paco Candel, celebrarem els 90 anys de Paco Candel, 90 anys de coneixement. Molt escaients, i personalment he de dir que em fa molta il·lusió acompanyar-los a la taula i tenir-los entre nosaltres. Els presento a la meva esquerra, Miquel Reniu i Tresserres, nascut a Mataró el 1944, ha estat professor de la Universitat Autònoma de Barcelona i professor i director de l'Institut Politècnic Miquel Viada. Jo no sé que si, com deia el director, en Ramon Manent, jo donaré resposta a totes aquestes preguntes que sustentaran aquest diàleg que farem amb en Joan Cinca i amb tots vostès. No? Però sí que els he de dir que estic molt satisfet, molt content que m'hi hagueu convidat. En primer lloc, perquè avui és el dia europeu, demà és el cometes, que va tenir la llengua catalana a la Unió Europea. Va ser un reconeixement que es feia dintre d'un informe que es va anomenar informe Vivian Reding. Vivian Reding en aquell moment era una eurodiputada molt important que va dur a terme un informe sobre com protocolitzar, tractar, considerar les llengües europees. No? Com a conclusió, que el català no tenia, no se li atorgava cap mena d'oficialitat, cap mena d'oficialitat. No era llengua de treball ni res d'això. Però com a mínim, era una llengua que sense ser una llengua d'estat, una llengua de les oficials, aquelles quan els estats s'adherien a la Unió Europea, reconeixien com a oficials, sí que tenia un cert reconeixement per part del Parlament Europeu. Jo vaig ser present a la sessió en la qual el Parlament Europeu va votar aquest informe i que va ser molt discutit perquè, escolteu, els conservadors britànics ens varen retallar de totes maneres, els conservadors francesos també, els partits espanyols, l'anglès, el francès, l'alemany, els programes europeus anaven abocats a aquestes llengües i, en canvi, curiosament, les llengües que més ho necessitàvem no hi podíem optar perquè no érem llengües, diguem-ne, evidentment oficials ni teníem cap mena de reconeixement. Doncs dir que molt pocs països van celebrar el Dia Europeu de les Llengües com el va celebrar Catalunya, convidant a la Vivian Reding amb la plena oficialitat, fins i tot després el president li va donar la Creu de Sant Jordi a la Vivian Reding. És a dir, que és a dir, que hi ha hagut, en aquest sentit, diguem-ne, un reconeixement formal important d'aquesta diada, perquè és una diada important. De ben segur que el celebrem molt millor el dia que Catalunya, com a estat independent, serà present a la Unió Europea de ple dret, no tindrem cap mena de problema per l'oficialitat de la nostra llengua i el seu reconeixement formal. L'any 75, quan comença la transició, es planteja la recuperació de la nostra llengua, la llengua que la dictadura havia prohibit, havia marginat, havia menys tingut. Nosotros emigrados, aquellos que los emigrados. Que li deia Max Gana, que no són emigrados perquè hi havia nosaltres els valencians, nosaltres els valencians. Però és clar, si s'hagués dit això, no hauria sigut ni la gràcia, ni el sentit, ni la integració possible que va tenir el dir-se els altres catalans, ja. Bé, aquest llibre va ser molt important, però ja venia perseguit aquest llibre per un article que ell havia publicat.
significat aquest que van ser els altres catalans. No? La Giraffe era una revista com el Destino, que era autoritzada perquè hi havia, diguem-ne, tot l'equip de periodistes i pròceres, diguem-ne, que venien de la Blanca i ja més o menys dins del règim, que els hi permetien, diguem-ne, dir certes coses. Ella, Candela, diu, què és important? La gent, i el que parla, o la terra. Aquesta visió d'empat, que és el que va donar aquesta part. Matitza certes coses, sí que les matitza, això és el que es portava per parlar, suposo, de la vivència, i ell ho matitza. Diu, no és el mateix aquesta gent que viu aquí perquè tenia una clara consciència social, de classe, podríem dir, eh? Com parla de la gent, aquests nouvinguts, parla dels nouvinguts que venen a treballar a Catalunya, eh? Aquests que diu que les coses de Claver canten doncs, la llum del sol, la llum del sol, però canten en català, llum del sol, però no ho diu en català. No, ell diu, no, aquesta gent no hi ha problema, no hi ha problema, aquesta gent. Eh? Aquesta consciència molt clara social. Diu, és que jo trobo que són més catalans aquests murcians que han vingut a Catalunya i que a la fàbrica, a l'empresa, a les institucions hi van participant i es van integrant, que molts d'aquests catalans que es diuen Rius, que es diuen Riera, que es diuen no sé què, i que a casa seva parlen castellà, i parlen castellà amb aquests, parlen castellà amb aquests funcionaris del règim, que perquè els sembla que això sona bé i que... A l'immigrant, per molt català que sigui o se sienta, si li falta la llengua catalana, carece de credibilitat. Escolteu, això és absolutament magistral. Però al final, fa aquesta conversió. Bé, ell ja sabeu que el català no hi va escriure, no va escriure totes les seves obres traduïdes. Li publicaven primer l'edició en català que en castellà, però i molta gent es pensa que ell escrivia català, no, en castellà, i era traduït, no? Però, sense ell, no hi hagués hagut. Gràcies, Miquel Reniu, és la primera part. Ara em quedo amb què dir del Candel, que fa pensar molt, que la terra cull. Això és bàsic, eh? La terra cull. El Tiki-Taka és molt seriós, perquè, no, ara arribarem, però aquest senyor que tenim aquí, en Reniu, per mi és el senyor Digui-Digui. És el senyor Digui-Digui perquè a través d'una experiència personal que ara explicaré, jo ho he vist amb els meus propis ulls, enllaça totalment amb el tema Candel. Per què? Perquè jo vaig conèixer a l'Institut Lluís de Peguera de Manresa, on estudiava no sé què d'algú, quan es feia un picó, un japonès, el Masahiro, que va venir de Tokio. El seu pare era conductor d'autobusos i va aprendre català amb el Digui-Digui en qüestió de 3 o 4 mesos. A més que vingués aquí, a més, als anys, això l'any 80, calculo, 86 o 87, la campanya Digui-Digui estava al seu màxim esplendor. Nosaltres apreníem anglès amb el Follow Me, o l'any de veritat, amb resultats diferents. Estan fent una pel·lícula a la tele i jo vaig torrat com una mala cosa perquè aquests dies molts pares, no sé què els va passar, però bé, tot això enllaça perquè anys després a les prestatgeries dels meus pares hi havia un llibre que es deia Els altres catalans en la primera edició que a la portada, molts de vostès el deuen tenir, hi havia la fotografia de fons d'un vagó, de l'interior d'un vagó de tren, possiblement el Sevillano, o un tren d'aquells que portava gent cap aquí, on hi havia una sèrie de cares curtides d'immigrants que havien arribat a Barcelona, un dels quals era la família del Candel, que per cert era valencià. Perquè el Candel era un senyor que havia triomfat molt abans que els altres catalans amb un llibre sensacional, llibre que t'emportaries a l'illa deserta, que és D'onde la ciutat canviar su nombre. Un llibre on el Candel s'atreveix a explicar amb pèls i senyals totes les activitats íntimes dels veïns de les cases barates. I explica coses molt grosses. Explica coses molt gruixudes i molt divertides que pels veïns que es van sentir identificats perquè eren ells no eren tan divertides. El Perxas espiant a les veïnes com es dutxaven
i d'on el Candel va treure un univers de personatges literaris impressionants que el converteixen, per mi, en un dels autors més originals que hi ha hagut al segle XX a Catalunya. Quan fas d'ell, passa el que va passar. Es va engegar el piuet vermell, però segons abans, la Melero, Elena García Melero, ho reteniu? Em diu, escolta'm, jo li dic, és que esclar, abans els xarnegos estaven molt mal vistos. I en aquell moment s'engega el piuet vermell, el pilot, en directe a televisió, i la Melero va sortir directe i va dir, jo també soc xarnega. És la prova. Per primera vegada, la García Melero va dir, la meva àvia era una senyora de l'Aragó que va venir a Catalunya en tren, va anar a espetegar a Barcelona, i a ella li feia vergonya dir que venia de l'Aragó, però a mi no, perquè jo reconec l'esforç d'aquestes àvies, d'aquestes figures obscures, que van venir aquí amb un anonimat terrible i van muntar una història que és la seva, d'aquesta noia d'èxit, que bé, viu i treballa en català com si visqués i treballés en castellà. O sigui, és veritat que, com es deia abans, no va ser reconegut com a escriptor. No consta, em sembla, cap premi de crítica Serra d'Or, per exemple, que no han rebut tants escriptors. No? Per tant, aquest sentit, ni mentologies, i després tampoc potser un gran homenatge no el recorda, almenys no ho sé. Tornant al Candel, i una pregunta per enllaçar l'immigració d'abans, l'immigració d'ara... Allò era molt dur. A Alemanya, si al cap de dos mesos no parles alemany, estàs fregit. Et fregeixen. O sigui, el pare de la Silke, a mi em mirava un dia, a veure què farà aquest, saps? Jo pensava, la meva mare, aquest si d'aquí dos mesos, si per Nadal no parlo català, jo amb aquesta noia no m'hi caso segur. Jo volia preguntar a la taula, potser amics, per mi ja és una afirmació, una convicció, de que el Paco com a persona, com a escriptor, podia tenir les seves facultats, les seves virtuts, que les tenia justament, però jo crec que el va ajudar a l'entorn en què va viure, perquè ell escrivia el que veia. Ell era un observador social. Jo vaig tenir l'oportunitat de conèixer-lo, no? I el Paco, quan parlaves amb ell, era una persona que t'escoltava molt, parlava molt poc i escoltava molt. Tu estaves parlant i ell estava escrivint mentalment. Sí. Els problemes que havia tingut amb els veïns de les cases barates, amb el Don de la Ciutat, canvia su nombre, gran títol també, escriu un altre títol, un altre llibre, novel·la, explicant els problemes que havia tingut, que es diu Dios la que se armó. O sigui, és grafòman. Recordé mucho, soy educadora, recordé mucho a un educador que desarrolló una corriente de lo que es la educación popular, que es Paulo Freire. Lo asocié por lo que han insistido, de que Candel buscaba la manera más natural, no sofisticada, y como eso se transmite, eso capta mucho más y atrae mucho más. ¿No? Candel no es reconegut a l'acadèmia, sí que es reconegut per les institucions, perquè ha fet un treball fonamental, ha fet un gran treball a favor de la política d'integració que interessa molt a les institucions, i per això el premi. Però l'acadèmia no, el gremi no. L'immigrant que es tancava a la zona franca, el que parlava el Candel, no? Jo volia preguntar si en el cas concret de la immigració musulmana trobem gent que es tanqui, no només i que no vulgui saber res de la terra que acollida, quina sociologia tindríem del que és la immigració musulmana respecte al que és l'aprenentatge del català, i si pot donar-se aquí, a Catalunya, el mateix que s'està donant a França. Molt bé. Com ens ha perquè m'ha encantat allò. Escolta, no hi ha d'amic personal del Francisco Candel, els altres catalans, ho tinc tot. I ara amic personal, vaig conèixer. I em callo perquè és això. Jo estic
m'heu casat i després tenis jo. Molt bé, doncs acabem, si us sembla, només dues o tres coses respecte a la globalització. Jo volia dir que la globalització, com la majoria de les coses, té coses bones i dolentes. Pot portar i porta oportunitats i també perills. Oportunitats en el sentit de compartir cultures és bo, evidentment. Ens hem d'acostumar que tindrem una part de la nostra cultura que serà una cultura global, és la meva opinió, és a dir, hi haurà les cultures autòctones, hi haurà les cultures nouvingudes, hi haurà la cultura global, que pot ser bo i pot ser dolent. Els deures que ens hem d'emportar a aquest país i que algú algun dia esperem que un estudi es faci, un estudi seriós sobre Paco Candel com a escriptor i com a periodista, en aquest sentit tenir un deute amb Candel, no pas econòmic, però sí de la seva obra. He comptat aquí la llista que sortia a la Viquipèdia de les obres de Candel. Candel, almenys a la Viquipèdia, va escriure fins a 59 obres, com a mínim, novel·les, narrativa curta, articles i conferències, aquí tinc un llebrer que m'ho està mirant, reportatges, assajos, cròniques, relats de viatges, teatre, biografia i memòries. De les 59, he comptat 16 en llengua catalana, que no està gens malament. Diario para los que creen en la gente. Sí, sí, ara no ho llegirem, oh, sí, de marxar. Aleshores, 16 de 59, és veritat, hi ha un deute amb Candel i per tant un estudi seriós, apassionat o no, però un estudi objectiu de la seva obra. Pel senyor Miquel Reniu, pel senyor Gent Cinca i per tota la gent que participa. Profe, no, yo también lo soy.